Smile and Learn. Hola, amics de les lletres! Avui us presento a la lletra G. Què tal, amics? Soc la lletra G i us explicaré unes quantes coses sobre mi. Comencem amb el meu so. Soc una lletra una mica especial. Tinc diferents sons segons la lletra que em segueixi. Atent! Quan vaig amb la lletra A, la O i la U, sono així. Repeteix amb mi. Ga, go, gu. Bé! Quan vaig amb la E i amb la I, sono així. J, j. Vinga, repeteix amb mi. Ge, gi. Genial! T'explico un secret. Vine, acosta. El so ge i gi és diferent. Necessites escriure una U entre la G i la vocal. Aquesta U no es diu, és muda. Repeteix amb mi. Re, ri. Perfecte! I ara veurem com m'has d'escriure. Comencem amb la majúscula. És molt senzill. Comencem en aquest punt i fem una corba tancada que arribi fins aquí. I ara una línia recta cap a l'esquerra. Genial! Mira, semblo un esquirol. I ara la minúscula. Fem un cercle. Així. I ara baixem fins aquí i pugem fent una corba cap a l'esquerra, tallant per aquí. Molt bé! Semblo un yo-yo. Proveu a casa amb paper i llapis. És molt fàcil. I ara unes quantes paraules que comencen per G. La primera lletra de goril·la és la G. Després ens veiem, Guillem! Galàxia també comença per G. Sabies que la galàxia que estem es diu la Via Làctea? I geni. Per quina lletra comença geni? Per G. Genial! I ara, una mica més difícil. Quantes Gs té la paraula gegant? Una i dues. Molt bé! Guitarra també comença per G. Recorda que la U muda fa aquest so. Gui. I ara, cantem una mica. Guillem! El goril·la Guillem li encanta bussejar i pel mar gegant se'n va de navegant. El goril·la Guillem li encanta bussejar i pel mar gegant se'n va de navegant. Com esteu, amics? Avui us presento la lletra H. Hola, amics! Avui us parlaré sobre mi, la lletra H. Soc una lletra molt especial. Comencem amb el meu so. Vinga, repeteix amb mi. Era broma! No tinc so, soc una lletra muda. Quan acompanyo a les vocals, sono així. A, E, I, O, U. Ara veurem com m'has d'escriure. És molt fàcil. Començarem aquí dalt i fem una línia recta cap avall. I ara, al costat, una altra d'igual. Així. Per acabar, ajuntem les dues línies horitzontalment des del centre. Molt bé. Mira, semblo dos nens donant-se de la mà. I ara la minúscula. Comencem en aquest punt i pugem fent un llaç. Així. Ara baixem fins aquí i tornem a pujar. Seguim cap a la dreta, baixem i per acabar anem cap a la dreta. Genial! Sembla una cadira. Proveu a casa amb paper i llapis. És molt fàcil. I ara, algunes paraules que comencen per A. La primera lletra d'hotel és la A. Iupi, vacances! Hamburguesa també comença per H. Que bones les hamburgueses! I OK, per quina lletra comença OK? Per H. Has jugat alguna vegada a OK? I ara cantarem una mica. Per això necessitem l'ajuda del nostre amic Uc. Uc, dona'ns un cop de mà.
Aquesta és la història de l'hotel holandès, un lloc encantat en un món al revés. Per Halloween et desperten amb la porta oberta. Fuig, cuc, alerta! Aquesta és la història de l'hotel holandès, un lloc encantat en un món al revés. Hola amics, avui us presentaré a la lletra I. Soc la lletra I, la tercera de les vocals. M'havies sentit o vist alguna vegada? Segur que sí. Començarem aprenent com has de pronunciar. A veure si en saps. I... No et sento. Increïble. Tinc la sort de ser la lletra més fàcil d'escriure. Mira, començarem amb la majúscula. Cal fer un pal ben llarg. Posa-li un pal per aquí dalt i un altre per aquí sota. Mira, sóc com un pes. Oi que sóc guai? També em pots escriure en minúscula. Dibuixem una línia cap avall i abans d'acabar fem una corba cap a la dreta. No et descuidis del punt. Just aquí a dalt. Fenomenal. Aquí m'assemblo una gamba, oi que sí? T'ensenyaré algunes paraules on surto. Iglú comença per I. Iglú. Brr, quin fred. Iguana? Per quina lletra comença iguana? Per I. Molt bé. Segur que saps quina és la primera lletra de la paraula illa. La I. Fantàstic. Mira, el meu lloc ideal. I ara, quantes Is té la paraula indi? Vinga, que t'ajudo. Una i dues. Molt bé. Fins ara, Isidre. Després et veig. Ja està bé per avui. Hora de cantar. Recordes a l'indi Isidre? L'indi Isidre viu en un tipi de vidre. L'indi Isidre viu en un tipi de vidre. Ea, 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 ei. Ea, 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 ei. Hola amics, avui us presento a la lletra J. Moltes gràcies. Sí, aquesta sóc jo, la lletra és J, i avui us parlaré sobre mi. Comencem veient com és el meu so. Repeteix amb mi. Zzz, zzz. No et sento! Zzz, zzz. Molt bé. Quan acompanyo les vocals, sono així. Repeteix amb mi. Ja, je, gi, jo i ju. Ara veurem com has d'escriure. És molt fàcil. Començarem amb la majúscula. Començarem aquí i baixem. Quan arribem a aquest punt, fem una corba cap a l'esquerra. Així. Genial. Escolta, no creus que m'assembla un paraigua? Ara t'ensenyaré a escriure la minúscula. Atent. Començarem aquí i pugem una miqueta. Ara baixem i fent una corba tornem a pujar tancant per aquí. Ja està. Ai no, que ens en descuidàvem el punt. Ara sí, mira, m'assemblo a un peix. Prova-ho a casa amb paper i llapis, és molt fàcil. I ara t'ensenyaré algunes paraules que comencen per J. La primera lletra de la paraula joia és la J. Mira com brilla. Japó també comença per la J. Sabies que Japó està a Àsia? I jaguar? Per quina lletra comença jaguar? Per J. Genial. Jungla també comença per J. Ves amb compte si vas a la jungla, que està plena de perills. Et sembla si cantem una mica? Jordi! En Jordi va deixar el Japó amb una gran missió. La joia més apreciada a la jungla estava. De cop va sentir un soroll
Què tal, amics? Avui us presentaré a la lletra K. Aquesta sóc jo, la lletra K, i us explicaré algunes coses sobre mi. Som-hi! Comencem veient com és el meu so. Repeteix amb mi. Més alt! Perfecte! Quan acompanyo les vocals sono així. Repeteix amb mi. Ka, que, qui, co, cu. Genial! I ara t'ensenyaré com m'has d'escriure. Primer t'ensenyaré la majúscula. Comencem aquí dalt i fem una línia recta cap avall. Ara, al mig, una altra més petitona cap amunt. I per acabar, des del mateix punt d'abans, baixem. Així. Molt bé. Mira, sembla una animadora. Ara la minúscula. Atent. Comencem aquí i baixem. Ara tornem a pujar i fem una corba cap a la dreta. Així, molt bé. Finalment fem una línia des d'aquí que passi per aquest punt. Ja està, aquí sembla un conill. Prova-ho a casa amb paper i llapis, és molt fàcil. I ara t'ensenyaré algunes paraules que comencen per K. La primera lletra de kiwi és la K. Que bo! Kung Fu també comença per K. És un art marcial. Ja! I karaoke. Quantes Ks té la paraula karaoke? Una i dues. Bé! Karate també comença per K. M'encanta fer karate. Ja està! Ara, a cantar. Cantem tots junts karaoke. És fruita m'agrada més. Kiwi! Cantem tots junts karaoke. I després tornem a començar. Cantem tots junts karaoke. La fruita m'agrada més. Kiwi! Cantem tots junts karaoke. I després tornem a començar. Hola, amics! Avui tinc el plaer de presentar-vos la lletra L. Un fort aplaudiment! Hola, sóc la lletra L i avui us parlaré sobre mi. Comencem pel meu so. Escolta i repeteix amb mi. Més alt! És més fàcil amb les meves amigues les vocals. La, le, li, lo, lu. Ara veurem com cal escriure'm. Primer anem a veure la majúscula. Ja veuràs que és fàcil. Comencem aquí dalt. Baixem fent una línia recta i quan arribem a baix fem una línia cap a la dreta. Ja està! Aquí semblo un patinet. Ara la minúscula. Comencem aquí i arribem fins a dalt, on fem una corba que canvia el sentit, i seguim fins a baix. I aquí fem una corba cap a la dreta. Ta-txan! Ja la tens! Aquí sembla un saxo. Vegem algunes paraules on surto. La primera lletra de lupa és la L. Saps que amb una lupa podem veure coses molt petites? I làmpada. Per quina lletra comença làmpada? Per L. Molt bé! Libèl·lula comença per L. Molt bé! Lleó també comença per L. Fins ara, Lari! A cantar, Lari! Em dones un cop de mà? En Lari el lleó sembla valent, però amb una libèl·lula surt corrent. En Lari el lleó sembla valent, però amb una libèl·lula surt corrent. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.